Hola, bona tarda. Soc el Quedaqué, l'agenda web de les associacions i col·lectius sense ànim de lucre de Barcelona. Soc l'eina encarregada de difondre i donar visibilitat a les activitats que realitzen les entitats, associacions, col·lectius i cooperatives de la ciutat durant tot l'any. Formo part de l'Associa't, un projecte impulsat pel Consell d'Associacions de Barcelona, el CAP, conjuntament amb el Servei d'Acció Comunitària de l'Ajuntament de Barcelona i l'Espai Torre Jussà. Us preguntareu de quin peu calço. Doncs bé, sóc una plataforma de comunicació col·laborativa, autogestionada i inclusiva que apropa els valors de l'associacionisme a la ciutadania de Barcelona. Actualment ja tinc milers de seguidors a les xarxes socials i més de 4.000 visites mensuals al meu web. I ben aviat, amb l'ajuda de totes vosaltres, em convertiré en l'agenda en línia de referència per tota aquella gent que es pregunti «I jo? Què faré aquest cap de setmana?» Que com podeu formar part del meu món, del què de què? És un procés molt intuïtiu, ràpid i senzill. Només cal que us doneu d'alta i comenceu a penjar les vostres activitats al meu portal. Estic oberta a les 24 hores del dia, als 365 dies de l'any. I ara què? Ja saps què faràs aquest cap de setmana? Sumeu-vos a la comunitat del què de què. Us hi esperem!